Qué confianza para dejarle un coche de estos, ¿eh? Doncs ja ho diu la meva àvia, el concessionari Omobo s'ha omplert de confiança i m'ha deixat aquest Jaeco 7 híbrid endollable. I aquestes són les coses que més m'han impactat d'aquest cotxe. Es podria dir que el millor és la comoditat, per com és de còmode de conduir, automàtic, híbrid, amb el volant calefactat, a més, amb el seient calefactat, amb aire condicionat el seient també, amb totes les ajudes que té, perquè és comodíssim de conduir. Clar, també es podria dir que el millor és la personalització, perquè puc tocar absolutament tot el que vull del cotxe, les assistències, el HUD que és realment espectacular perquè et permet conduir i saber a la velocitat que vas sense treure els ulls de la carretera, però amb el que em quedo és la seva potència, 340 cavalls en mode híbrid, la seva eficiència, 90 km en elèctric i, atenció, 1.200 km d'autonomia en mode híbrid. No, però és que el millor s'amaga aquí sota del maleter. Veieu quin tros de maleter, però és que realment el tresor s'amaga aquí sota. I és que el cotxe es pot carregar la hibridació amb un endoll domèstic. No cal fer cap tipus d'instal·lació. I això em sembla realment brutal. No, és que el d'aquest Jaeco 7 és brutal.